Navarro va celebrar dissabte passat l'edició número 14 de la pujada del castell. Més de 300 corredors participaren a la carrera. Bueno, molta barrera, m'he aixecat molt fred, però ja veurem, no l'he fet mai encara. Fort nerviós, és la meva primera carrera, però bé, crec que hi ha molta de gent, veurem si m'haurem de parar per pujar, però bé, supos que bé. Bé, un poc fred, però mirarem de fer-ho el millor que sapiguem. Bueno, con tal de que vol hi passar gust, pues això del que vaig. 5, 4, 3, 2, 1, endavant! Molt bé! I mentre uns intentaven arribar al cim, Joan Navarro feia la meta. L'atleta solleric va completar la cursa amb 1 hora i 32 segons. Bona temporada! Enhorabona! Molt bé! I darrere ell arribava Amal Villar en segona posició i amb un temps d'1 hora i 56 segons. Bé, la veritat que he baixat el temps de l'any passat i bé, el que passa que de darrere encara de cada any pitgen més. Hem intentat que fan en Joan Navarro, però està molt fort i pujant molt guanya. I baixant l'hem intentat que fa, el veiem, però no mos ha bastat. En categoria femenina, Cati Lledó va ser més ràpida i completà els 12 quilòmetres amb 1 hora i 25 minuts. A la pista he patit molt, tampoc no anava primera, fins i tot he arribat a anar tercera. Després, pujant en el camí tècnic he recuperat un poc perquè se fa un poc d'embós i he pogut recuperar. I després, a la baixada tècnica sí que els he passades. I a l'arribada els esperava un bon berenar per recuperar forces. You better move, you better